amics i amigues, avui hem quedat a casa del que va ser campió del món de 5.000 metres d'atletisme. I després d'escoltar el consell d'una de les entitats col·laboradores, us convido des de la biblioteca de l'IEI a compartir la tertúlia Dona i discapacitat. Són dos reptes? Som-hi! Ja estic acompanyada per Florencio Gracia. 7 vegades campió d'Espanya. 2 vegades campió d'Europa. Una vegada campió del món. Del món. Que el vaig fer a Nova York. A Nova York? Vaig quedar, sí. Amb atletisme. Atletisme, 5.000 metres. 5.000 metres. 5.000. I un rècord teu que és de 2 minuts amb 98 centèsimes per quilòmetre. En 5.000. En 5.000 metres. És un rècord que van tardar uns... Pues van tardar 6 o 7 anys. 6 o 7 anys en poder batre aquest rècord una altra persona. Sí, sí, bueno, persona. Lo que són minusvàlids, vull dir. Que era lo que... Persones amb discapacitat. Sí, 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 jo sempre he corregut amb discapacitat, bueno, amb això. Però lo que... Amb això, perquè hi ha campionats que tu has anat i has anat amb obert. Sí, sí, sí. Sense que sigui exclusivament per a persones amb discapacitat. Ah, això mateix. D'això en parlarem. Ja, ja. El que vull començar és pel principi, perquè a mi em dóna la sensació que tots aquests reptes que tu t'has anat posant i has anat assolint, casa teva la tens plena. Sí. De guardons i trofeus. Sí, de tot, ja. Que has anat... Bueno, és que no sé, els has contat alguna vegada? Pues sí, a mi sembla que hi ha la vora de 300. 300, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Tots aquests guardons, pot ser el resultat d'una infància molt dura que vas tindre tu? Bueno, a part de ser dura, és sempre tingut el d'això de superació. Clar, perquè comencem. Tu neixes a Arenys de Mar. Sí. I ja vaig néixer amb dificultats. Ja vas néixer amb catarates infantils congènites, no? I tenia menys pes i tenia tot. I tu ets gemel d'un altre. D'un altre. I què passa? Que amb els gemels... Bueno, doncs que ell era més gros i era més d'això, i jo, com era més prim, doncs quan va arribar d'això, que la mare no podia donar les dos, perquè tenia que treballar i tenia que fer... Que la vida era molt dura, llavors. Clar. I, bueno... I sempre es triava pel que sigui, tingués més fort... Sí, sempre triava perquè sempre... Ah, això mateix. I sempre se quedava en el normal, el més dèbil. I el més dèbil l'amamentava, per exemple, l'ama, no? Sí, després d'allí me van enviar a costat de Saragossa, que tenia la padrina, i allí me vaig quedar. I, bueno, doncs allí el que passava, tenia la família, però... Clar, estem parlant que éreu sis germans. Sí, sí. I amb uns moments molt conflictius. Molt difícil, perquè era molt difícil. Sí, molt difícil. Era molt difícil. Vosaltres vivíeu en una barraca? Sí, això a l'emissora, a Pont de Suert. A Pont de Suert. Ja quan ja d'allí, d'Arenys de Mar, no van vindre, perquè el pare se va vindre a treballar a l'ENER, a Pont de Suert. I llavors d'allí ja van vindre aquí i van estar a Pont de Suert. Clar, al ser un nen que té carències... I allí llavors ja vaig començar jo la... Resulta que com la vista ja la tenia malament... Clar, portes 50 operacions a la vista? Sí, entre 45 i 50, ja, sí. Però clar, que abans per treure una catarata era un mil·límetre. I t'enviaven, la vista me l'han tocat, ja ni sé. Clar, tu un ull... No, això després quan ja vaig tindre... Portes una pròtesi. Sí, 42 o 43 anys o 44, vaig tindre despliment de retina. Ja llavors, clar, ja no me'l van poder salvar. I un ull és una pròtesi que m'has dit que no és de vidre. No, no, no. A mi em fas el símil d'una canica. Tu me dius, jo porto una canica. Sí, és com si fos una canica, sí.
perquè és un... És com una cosa, com si ja saps si fiques com un la... plàstic. Un plàstic, però és fort, que vull dir que sí, això no se com trenca. Un metraquilat, bueno, no sí, trenca. Un material que sí, no és un material que no es fiquen ara ja... I de l'altre ull, quina visió tens? Tinc un 10%. He perdut un 90%. Tu què em veus a mi? Jo la cara teva la veig molt borrosa. I amb aquells ja quasi ni les veig. Veus siluetes? Siluetes. Sí, la teva cara la veig borrosa, però amb ell veig una silueta i amb ella igual. I a part tens els rinyons amb un, que et funcionen amb un 27%, no? Ara és un 27%, sí. Però bueno, jo sempre dic que no m'ha impedit mai, jo a més quan allò que gravaran, i te vaig dir que te'n donaré un d'això, que ja me fique la meva ceguera, no m'ha impedit fer esport. Ho entens? I allí... És que la teva ceguera a tu no t'ha impedit res del que tu t'has proposat. Bueno, ja, ja. El que passa és que tu has dedicat molt a l'esport. Sí, sí, és el que m'he dedicat. Perquè t'ha agradat més, no? Però sí. A part d'aquesta primera infantesa, tu veus, vius un succés quan tenies 11 anys. Ah, sí, que jo era molt fort. Sí, me vaig quedar, a més, que també després ja te'n donaré que tinc un d'això. Quan vaig sortir el succés i tot el que me va passar. Mirem la notícia, estava, la notícia del diari perquè va ser ja prou... Ja me posava que el cap va estar almenys... Expliquem una mica. És que tu jugaves amb uns companys teus... Ah, sí, estaven jugant. Eh? Bueno, i feia unes coves... Feia una cova i allí pues, el dia 23 de gener va agafar i se va baixar la cova. Es va ensorrar. Se va ensorrar i llavors estaven... Pues, havien quatre. Quatre, sí, estarien dos, tres, quatre, cinc estaven. I un, que era el que estava més fons, aquell va morir. I jo vaig quedar el més greu. I els altres pobrets es van poder escapar? I els altres van, es van com perquè clar, allí mica. No se podien ficar ni pics ni piquen res, perquè si no mataven a los que estaven a dintre. Clar. I con les mans van tindre que treure la terra, i bueno, quan s'acaba la terra, tenia el germà aquest, que és Besson, aquest, també estava a la cova. Però ell, quan van veure d'això, va sortir així un foradet que tenien, i es van poder escapar i va poder escapar. I llavors el pare pues, estava baix, era un visquem en una barraca, i quan va sentir plorar, i una senyora del damunt, d'allà d'un puesto, on diu, què passa? No, el meu pare li diuen el maño. Maño, no sé què passa allà, però un nen està plorant. I va pujar cap a dalt corrent, que s'estava rentant el cap. I ja se va trobar. Que diu que l'únic que sentia era... Bueno, però et vas poder sentir? Et vas poder sentir? No, poder no, no, jo no vaig sentir res. Jo ja quan me van traure ja estava... Ja estàs no, inconscient? No, inconscient i negre com, bueno, com el xoxó aquest. Sí, sé que de fet no et donaven massa no, temps no, de vida. No, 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 sí, ja no. Me van dir... L'altre el van agafar i el van portar, però el meu pare me va tirar ja un camp que havia i me va fer la respiració artificial, que va ser el que me va salvar. A veus? Perquè ell, hasta que no va sentir... Perquè jo no sentia res, eh? No tenia res. No va sentir més que... Ja que començava a respirar, allà on me va baixar cap a l'hospital. Clar, me van ficar aquest va ser un moment... Bueno, vas estar 4 dies en coma sí, i tal, sí. I va ser un moment que el recordaràs tota la vida, perquè és una cosa bueno, que sempre m'incideixes, tu. No me recordo tot això. Això me lo van contar. Perquè és que jo... De recordar no ho recordes. Jo vaig perdre tota l'il·lusió. No coneixia ni els pares, ni a la mare, ni coneixia ningú. I a part, quan estava dormint, no estava això, ve de ve coses. Bueno, el cap, ja pots pensar. Tant dies sense... I la filla que és doctora, quan, bueno, que ja te'n donaré, que tinc bastant fotocòpies, que me va dir, pare, però és que jo no sé com pots quedar i com pots estar de la forma que estaves. Clar, és que ja m'indicava que era nial i tot. És un fet
que t'ha marcat molt a tu. També, clar que m'ha marcat. A tu t'ha marcat molt. El bo és que de tot el dolent tu li has donat, has sabut donar-li la volta. Clar. I sempre has sigut una persona positiva totalment, amb lemes com allà on puc aprendre, jo allà estaré. I ajudar el que pugui. Perquè si faig de voluntari i faig moltes coses, perquè no faig això. Vull dir que igual me dona, sigui quin sigui. Jo... Llavors, a partir d'aquí, tu sempre busques al·licients. Sí, al·licients i ajudar la gent. I per ajudar als demés, per ajudar la gent. Als demés, això mateix. Vas estar tocant a l'església, sí, tocant guitarra. Sí, a l'església de Pont de Sol vaig estar almenys quasi 20 anys tocant. I, bueno, també vas estar a la Tuna, He estat a la Tuna. A la Tuna. Després vam formar un grup musical. Uh-huh. També vaig fer un grup musical. Vas treballar com a paleta i després vas treballar a la 11. Sí, sí. Val? Això... Et vas casar i vas tindre dos fills. Sí. Val? Això de la 11 va ser després de... Clar. Ja quan estàs de vindre aquí a Lleida. Quan estàs aquí a Lleida. Sí, ja és quan estàs aquí a Lleida. Clar, amb tot això, dic, quan et comences a animar a fer campionats? Bueno, pues yo me vaig conèixer per les circumstàncies de la vida. Perquè tu feies campionats als barris de Lleida, diguéssim. Sí. Participaves bueno, en campionats dels barris. Ella me vaig casar. Sí. No va poder treballar. I anava malament. Sí. I bueno, jo després dic, va, com no me podia anar ni a prendre una cervesa... T'emociones i ho entenc. T'emociones i ho entenc, perquè ets una persona molt sensible. I has passat molts moments durs, el que passa que, clar, tothom qui t'envolta, a lo millor aquesta part la desconeix i només veu tot el que has guanyat. Sí, bueno, saps? Ui, guanyar. Hi ha tantes coses que... Però ets una persona referent per a molts esportistes d'aquí, per ja, molts ja. Atletes d'aquí. Ja, ets una persona... referent i que et segueixen. I coneixo el 90% de tots els atletes, perquè he corregut amb ells. Perquè és cert que en un d'aquests campionats de barri va vindre un senyor i et va preguntar... Bueno, això era allà al Segre Sant Pere. Sí. Vaig anar i com a mi m'agradava córrer i tal, doncs pues em vaig anar allà a fer una cursa de barri. I, clar, jo vaig començar, bueno, jo no sabia ni que havia minivàlid ni que corria ninguna. Però aquell xaval havia sigut diversos anys campió d'Espanya de minivàlids. Uh-huh. Ja no de la 11, sinó minivàlids, psíquics, gent que no estaven bé. Uh-huh. I jo llavors vaig fer la cursa. Però quan vaig acabar, eren 5.000 metres, 5 quilòmetres, quan vaig acabar, pues arribo a la meta i havia l'entrenador que ensenyava amb aquell senyor a córrer als campionats d'Espanya, que és el que no es portava, me va dir, escolta, vostè és minivàlid? Diu, sí, digui, estic afiliat a la 11. Diu, pues no li interessaria córrer a los campionats d'Espanya. O corre com a minivàlid amb nosaltres, diu, un tant, que m'interessaria. I allí, per lo bo és que quan vaig acabar allò de córrer, li vaig treure més de 10 minuts a l'altre. Vull dir, 5.000 metres ja li vaig treure més de 10 minuts a l'altre. Quin cucut més maco que tens. Sí, bueno, des de la infància ja volia tindre un cucú. No. Pues ja... No. Ja tens tot el que et proposis, tot ho aconsegueixes. Bueno, és que el bo que tinc és això, que tot el que m'he proposat, i ara... Perquè has participat també, per exemple, a maratons. Sí, la de Santurce, des de Santurce a Bilbao. Sí, i des de l'est, no, des de Viella fins a l'est, la mitja marató, que porto aquí, n'hi ha tres o quatre trofeus d'aquella cursa. I també corria com a minisvàlid. Però amb aquestes maratons, per exemple, a la de Barcelona, corries
a la categoria normal. Sí, sí, sí. I no la... a la de persones amb discapacitat. No, no. I la del Corte Inglés també l'he fet, que també la vaig fer, que era... Pues me recordo que aquell any era, diu, que corrien molt per Àfrica. No sé si havien 100 i pico mil persones, eh? Perquè has voltat molts països, no? Bueno, sí, alguns he voltat. A on has anat a campionats? Bueno, pues vaig anar a Nova York, vaig ser quan vaig quedar campió del món, a Holanda, que va ser campió d'Europa, i en Madrid també va ser campió d'Europa. Amsterdam també hi vas anar? Amsterdam, sí, bueno, és que Amsterdam està dues vegades. Val. Perquè una vegada va ser en piragüismo, que va quedar subcampió d'Europa. Una altra és aquesta, perquè ara estàvem parlant d'atletisme, però ara parlem del piragüisme, que des dels 18 anys que... Bueno, als 18 anys vaig començar a Pont de Suert. Però el que passava, que allí, com treballava per l'ENER, bueno, l'ENER era la que el que respaldava tot això, organitzava, no? I llavors, allí en el poble, pues clar, no havia una altra cosa només, o anar a pescar, claro. O pescar... Bueno, i ara aquí a Lleida, per exemple, estàs participant i donant suport com a voluntari als piragüistes d'aquí de la mitjana, no? Bueno, com... no. Jo resulta que vaig començar, quan vaig anar allí a la mitjana, vam fer com l'altre dia. L'altre dia vaig estar des de les 10 del matí fins a la 1 amb allò de la natura. Saps què vam fer? Sí. Pues jo de voluntari vaig estar. Però allí vaig anar jo i jo ja vaig començar a fer piragüisme. Bueno, piragüisme. Feien allí a la canalla a ajudar-los perquè fiquessin la barca dintre d'una bassa. Que va ser el que vaig dir això. I allí li vaig dir jo als entrenadors, que són els que hi ha dels cícoles, vaig dir, escolta, jo fa 40 anys que no he agafat una piragua. Digo, pues no vull que te marxes, que no te veguen nosaltres com estàs, després de 40 anys. Com que m'agafo, sí, me fico la piragua, pom, pom, dono una volta per allà i me diu l'entrenador, oh, si sembla que estava remant ahí. I ja de seguit ells ja me van a federar. Però ja corre per el cícolis. Ara, per exemple, bueno, des que et vas trencar el menisc, vas deixar el tema de l'atletisme, sí, el vas deixar. Sí, sí, sí. I llavors, ara el que fas és molt voluntariat, però és que mai tingut que apuntar la llista dels llocs, perquè tu de dilluns a divendres no tens hores lliures. No, tinc tots els dies, tinc feina. Aviam, estàs de voluntari a la 11. Sí. També ets vicepresident dels jubilats de la 11. Sí. Llavors, de voluntariat al Centre de Rehabilitació de la Veu, als nostres estimats laringos, a l'associació Down de Lleida, a l'associació Aspros, que els fas caminar, els de l'associació Aspros. No pares. Bueno, i a part, de la 11 tinc... El dilluns vaig a veure amb aquell senyor que és sec, sí? I és una cadira de rodes, que ahir vaig estar. I he estat un parell d'hores amb ell. Ah, molt bé. Vull dir que... I ara tu m'explicaràs que amb la teva baixa visió, perquè clar, d'un ull veus un 10% i de l'altre res. Ja. Com es pot tallar un quadre com aquest? Que sé que això fa... Ja. Fa, no sé si un any o un parell d'anyets que tu estàs treballant bueno, sí, la fusta, estàs tallant però la fusta. Aquest és de l'any passat, que lo vaig acabar... Bueno, vaig començar al febrer i va acabar ara, al febrer. És fantàstic. Sí, bueno, això, mira, ja te dic, és que el que diguem... T'has retratat a tu. Sí, tu mateix has dit que la superació de cada un, però jo, a part, sempre, a part de la superació, sempre he mirat cap a darrere. Què dic? Veig que hi ha gent que està pitjor que jo. I això és el que em fa superar més. I això, però també ho tinc que dir, que amb aquest taller que estem fent, hi ha gent secs totals. I que estan treballant la fusta. I també t'ho fan. I te fan el... Te fan allò del castell de Lleida, de fusta. I
I jo ara estic fent lo de la dona. El retrat de la El teva retrat dona. de la dona. Una dona, la Isabel, que en tot moment i sempre t'ha donat molt suport. Ah, eh? La Isidora, Isidora. Ah, Isidora, perdó. Isidora, sí. Isabel, jo. Bueno, Isidora. És que també moltes coses que he fet, si no ha sigut per ella, no les he pogut fer. Perquè, clar, tenia els fills, ja tenia que treballar, jo també. Fue lo que pasa, la pensió que te va quedar era molt d'això, vaig treballar de l'albanyil, però quan vaig acabar l'home se va morir. Però és molt important que... tindre el suport de, ah, de la persona, persona que... oh, sobretot clar. De la persona que tu has triat i que sí, t'estimes. Ja. Però és que a part, ja a part d'això és una altra cosa, és que vaig dir, quan ens van casar va dir, per lo vull per lo dolent. Molt bé. I ja no s'ha de mirar res més. I ja no s'ha de mirar, no s'ha de mirar jo, res més. I jo amb ella més. Sempre hem sigut tots molt junts. Jo, i tot portau tot jo, junt. Jo sé... Un exemple de superació i un exemple ja. per molta gent. I bueno, t'agraeixo moltíssim bueno, però a part que ens hagis obert el teu cor d'aquesta manera. Bueno, t'agraeixo però moltíssim. A part d'això també te tinc que dir que jo... És el que et dic, que quan me proposo una cosa, està bé que no l'acabo, vull arribar fins al final. I aquest és el missatge que ha d'entendre qualsevol persona que ens estigui veient, que... amb qualsevol dificultat, sí, sí, inclús sí, que sí. Siguin nens jovenets, sí, sí, o que com van, tu, que han nascut amb això, però conforme això ja van superant. I dic que, a més, jo, el bo que té és que s'ha de pensar un, és que si jo, per sempre, per lo que sigui, vaig néixer amb aquesta malaltia, pues bueno, és... totes persones surten con una cosa o una altra. Que sí, però és simplement que hem d'anar superant tots els... el que fa és superant... Tots els tragos que tots ens van, els tragos que ens van tingut, passant. I totes les dificultats. Amb això és el que ens hem de quedar amb tu, amb aquesta reflexió. Moltíssimes gràcies, Florencio. Un plaer haver estat aquí, a casa teva i amb tu. Vale. Val? Moltes gràcies. I ja sabeu que quan vulgueu estic aquí per lo que necessiteu. Un plaer. Des de l'Institut i l'Oftalmologia de Lleida, us aconsellem que quan arribeu a la vista cansada entre els 40 i 45 anys i trobeu que teniu dificultat en visió propera a l'hora de llegir o consultar el mòbil, és el moment idoni per realitzar una revisió oftalmològica completa. Dona i discapacitat són dos reptes? En són tres o en són més? Doncs per parlar d'aquests reptes m'acompanya la Sònia Ballart, membre de l'associació Down Lleida, sí, i treballadora del Plus. I tant. La Mari Ruiz, personal enjectomitzada, membre de l'associació Centre de Rehabilitació de la Veu de Lleida. Sí. Laura Vignola, que pateix ceguesa i està afectada perquè està afectada per una retinosi pigmentària. Ja la coneixem molt a la Laura. I tots sabem que la Laura ens veu com a voltors, però ens veu. Que sí, Laura? De prop sí, de jo no. I Mau Hern, que és esportista i que la vam conèixer gràcies a l'esclerosi múltiple. Correcte. I Montse Bertran, vicepresidenta d'ASPID. Benvingudes a totes. Gràcies. Quin plante que tenim avui. Clar, amb un tema com el de la dona i la discapacitat, avui plantejarem si és un, dos, tres o molts més reptes. Perquè... les dificultats per a les dones amb algun tipus de discapacitat sempre són bastant greus, tant a l'esfera pública com a la privada, no? Jo tinc aquí que les dones amb discapacitat tenen les mateixes desigualtats però amb pitjors efectes. Què en penseu? Aviam, jo ho dic des d'una perspectiva, per exemple. S'observen moltíssimes diferències. Segons un informe que tinc jo sobre la situació i evolució de la discapacitat a Espanya, des d'una perspectiva de gènere,
Les dones amb discapacitat presenten resultats de més exclusió que pràcticament que les dones sense cap tipus de discapacitat. Estem parlant, per exemple, de 2.000 euros anuals inferiors amb sous. Val? En la situació de pobresa severa, amb un punt percentual per sobre dels homes amb discapacitat i amb un 6 per sobre de la població general. Val? Llavors, s'observen diferències tant salarials, de discriminació, i per això dic, tenen les mateixes desigualtats en l'àmbit de la capacitat, però amb molts més efectes negatius. Bé, jo crec, sent dona ja tens inconvenients, avui en dia la veritat és que no hauria d'haver, però n'hi ha. I sent dona i tenint la discapacitat, jo crec que ja englobe, no hauria de ser això, perquè a veure, jo una persona discapacitada la defineixo com o sigui, una persona d'habilitats diferents, no jo discapacitada. O sigui que tenim discapacitat, però bueno, habilitats diferents. No implica a no fer el tema laboral que volem fer. Sí que igual el fem més lentament o tenim més dificultats, però jo crec que es podria fer, si la gent hauria d'estar més implicada en aquests temes, que tothom som iguals al cap i a la fi. Home, si penses que tothom com a tu, perfecte, perquè hi ha gent que no té ni idea ni té ganes d'entendre ni ficar-se el paper que tens tu, perquè diu, ah, pues, discapacitat, pues no pots fer res, no pots, perquè hem de treballar, una pensió i punt. I ara per sort ja donen fenyes, però abans no, i a Itàlia mateix on són pensions. Una persona amb discapacitat igual de vegades té més habitats que una persona normal, diguéssim. Segons quina feina... Ho pot fer igual, eh? Ho pot fer igual. O sigui, te pots posar la mateixa pell del mateix. O sigui, si una persona amb discapacitat no la té, la mateixa persona és el mateix que tu. O sigui, la pots fer igual. Però a l'hora de pagar, no te paguen igual. Ja. Jo he estat treballant, que era pit antes de operar-me. Y me dijo que no pagaban igual, tenía la discapacidad por la cuerda. Y claro, tenía que trabajar en la empresa de discapacidad. Y no pagaban igual. Y no pagan igual. Y ya hacía un trabajo que podía hacer la persona. Jo crec que la bretxa salarial, bueno, i ara enguany també se n'ha parlat molt, no?, d'això, amb tot l'avenç tan important que van fer sortint totes les dones al carrer, sense cap mena de distinció, ni per la nostra condició no, a nivell de salut, ni pel nostre color de pell. Vull dir que penso que en aquest sentit, això s'ha posat de manifest moltes vegades, és cert, i inclús m'atreviria a dir que les dones que tenim algun tipus de discapacitat es tendeix molt a un tracte infantilitzador, no? Sovint. És a dir, el sexe dèbil multiplicat per l'infinit. No? Se'ns veu, jo crec, persones febles, molt febles, que necessitem ser protegides, que no tenim... que no som fortes, que no tenim el nostre propi projecte de vida, que no... És del contrari. Perquè jo m'he fet més forta i la veritat que val la pena a vegades tindre problemes, veure les coses d'una altra manera. I és una pena que te tinguin que pagar menys quan tens molt més gastos al tindre problemes, dificultats. Tens més despeses, això és sí. Veritat. I és lo que no entiendo, porque yo con la discapacidad trabajaba igual que otra que no la tenía, y a la hora de pagar, pagaba menos. Eso no sé por qué. Claro, yo en este caso no lo sé, ¿eh? Porque no sé, que el tipo, hay que ver el tipo de contrato, el tipo de responsabilidades, bueno, hay muchos factores en medio, ¿no? También la discapacidad de la persona, también. Bueno, también depende. Jo crec que una persona amb discapacitat, almenys amb la meva experiència, una persona amb discapacitat, jo no estic d'acord, per exemple, que ningú pogués contractar pel fet de tenir una discapacitat exclusivament i no se'n tingués en compte,
la capacitat que jo he de tenir per aquest lloc de treball, que al final és una relació contractual i que per tant ja deu una productivitat, no? Jo no crec que no m'agradaria tenir la sensació que m'han agafat perquè tinc una discapacitat i quede molt bé i que faci el que pugui, no? Jo crec que això no ens fem cap favor si ens ho mirem d'aquesta manera, no? Jo crec que en un lloc de treball doncs hi ha d'haver igualtat d'oportunitats amb els suports que cada persona pugui necessitar en funció de les seves característiques. Ja et dic, en aquest cas no conec concretament quina és la circumstància. En el meu cas, no ho sé, jo sempre he tingut càrrecs de responsabilitat o durant tota la meva trajectòria professional el que més he tingut són càrrecs de responsabilitat i en aquest sentit no hi ha hagut diferenciació amb la resta de companys homes, que també he de dir que homes, almenys en l'entitat Aspid, és una minoria. Vull dir que el que hi ha més al planter són dones i les que més responsabilitats tenim, començant per la presidència, no? Que l'exerceix una dona. No? I nosaltres no ho hem viscut d'aquesta manera, o en el meu cas concret, amb la meva vinculació professional, hi ha unes responsabilitats que equivalen doncs, que s'equipare amb un salari. No? Però sí que estic d'acord que les dones, i això no, bueno, jo crec que no descobrim el sorprès d'all, no? Crec que és evident que no partim amb igualtat de condicions, perquè és que si no, el 8 de març no hagués sortit tantes dones al carrer a manifestar-se, no? I crec que les dones amb discapacitat, a part de l'àmbit professional, també hi ha un tema que per mi és importantíssim i no sé si se'n parla massa, que és tot el tema de la violència de gènere, no? La violència de gènere és una altra xacra importantíssima a nivell social i que penso que les dones amb discapacitat en aquest aspecte podem estar molt més silenciades. Esteu, de fet, molt més silenciades. Estem molt, sí, esteu molt més silenciades. No es parla. No es parla, perquè jo, primer, abans d'arribar amb aquest tema, que sí que hi vull arribar, no podem pensar d'entrada que les dones amb discapacitat no són capaces de fer segons quines coses, però saps què passa? Són les mateixes, a vegades, famílies, el mateix entorn. Ja no parlo perquè parleu vosaltres en particular, personalment de vosaltres, eh? Uh-huh. Sinó per les persones que vosaltres coneixeu del vostre entorn, que tenen també discapacitat, per les dones que teniu al vostre entorn. Hi han frases com, si ella val per treballar i guanyar diners, sí, però els seus pares o... com es diu, manegen el que és l'administració dels diners. Manipula, vols dir, manipula la persona, no? Sí, hi ha moltes persones amb discapacitat que dius, vale, sí, fas aquesta feina, però jo t'organitzo els teus diners. Jo, a vegades, podem dir-li sobreprotecció? Sí, ja m'he passat una mica pel meu pare i ara, per sort, ja està canviant. Sí. I bueno, perquè també m'he fet més forta, però si no intentava sí, fer-me manipular o sobreprotecció. Perquè jo penso que aquesta és una violència de gènere, perquè menys tens amb aquesta persona, el que passa que és una violència, per això després parlem... És oculta. Sí. És oculta, sí. D'una altra que és més forta, no? Però aquesta està molt, molt oculta, molt silenciada i no se la té en compte a la dona per moltíssimes coses. Aviam, si l'avi està malalt, bueno, pues sí, que es quedi. M'entens? Això sí. No ho heu vist, el vostre? Tota la vida d'això, sí. Però bueno, no, l'entorn fa molt, la veritat. La gent que, sí, sobre protecció és... Jo crec que és una de les coses pitjors per a una persona discapacitada. Sí, perquè te treu els ànims de lluitar. Claro. Vull dir, de tirar enrere, endavant. Si és com si te tallessin les ales, ja, dius, ostres. Llavors al final penses, hosti, igual és veritat que soc discapacitada i no puc fer res. Ara, la gent de voltant jo crec que fa bastant amb això. Si t'ajuden o no. Si t'ajuden a tirar endavant o te van dient, ostres, això ho pots fer, pots tirar endavant. Diferents persones. Home, també el caràcter influeix molt. Si és positiu o no positiu també. I si te tiren pedres, pues també fa mal. Bueno, i si és una dona emprenedora, tingui discapacitat o no... És igual, sí, sí. L'emprenedoria surt. Sònia. I a vosaltres, molt, que us conec a tots,
I ho surt molt. Tenim sort també de tindre empreses que hi creuen amb la inserció i equiparen això. Una gestió laboral. Hi ha empreses que sí. Nosaltres tenim a Lleida moltes empreses que s'obren ara per exemple, jo estic al Plus i estic superbé. O sigui, que saben que tinc una discapacitat, però estan amb mi que se pensen que sóc igual com ells i ja està. És que ho ells tracten com un igual. És això, incidir que a Lleida jo crec que tenim moltíssimes empreses. És molt important la tasca que fan les associacions, això sí, perquè és molt important que van a la recerca d'aquestes empreses, però sí que és important. I una de les formes més greus de violència que veig amb les dones amb discapacitat és l'esterilització forçosa. Perquè, clar, aquesta persona com que la veuen incapaç de poder cuidar amb un fill, o sigui, posem remei. I he estat llegint sobre aquest tema i casos de noies que a la família les havia portat a un hospital, ella no sabia què, i havia sortit de l'hospital sense saber a què. I penso que d'aquí no hi ha dades, perquè això sí que és molt invisible, però és molt greu. Què en penseu? Bueno, jo crec que sobretot no se'n parla, crec jo, no ho sé, però per un tema de el judici paral·lel a aquest social, no? És a dir, la societat, que som tots, no? Totes les persones, penso que encara se'ns veu com a persones incompletes, en el sentit de que bueno, no podem desenvolupar el nostre propi projecte de vida. No? Jo, en el meu cas, quan vaig decidir que volia ser mare, era una decisió com podia prendre qualsevol de les dones, amigues que tinc a la vida, no? Però no va tenir la mateixa repercussió. No? Ja sents que valenta, com si estiguessis fent una proesa d'una cosa que s'ha de normalitzar. Llavors, clar, aquí ja et sents una mica diferent, no? Perquè dius, bueno, decidir ser mare no. Moltes dones prenen aquesta decisió i ho són, no? Perquè en el fet de tenir una discapacitat, doncs això ha de ser diferent, no? A més, veuen que no pots cuidar-ho, que no pots pujar-ho, i al contrari, és una tonteria com una casa. El cas de la Laura, ella és cega, el seu marit és cec, sí, bueno, i van voler tindre una nena, que va ser un repte a nivell familiar també molt fort. I jo estic encantada amb ella, a més. I la nena no pateix ceguesa? No, res, gens. I ara té quasi 17 anys, eh? I és un amor de persona. I és, de fet, és molt més responsable, més madura per l'edat que té. Està perquè molt bé que diguis això, Laura, sí. Perquè estic d'acord. Que aquests nens creixen veient un altre tipus de realitat. Jo ara també hi ha compleany, cap problema. Ja s'hauria d'inculcar, a la gent que està pujant, els nens que estan pujant s'hauria d'inculcar tota la discapacitat que existeix. I tant. Crec jo, perquè són més responsables. Jo ara noto amb ella, sí, alguna petita cosa te la fa, però per l'edat que té, la veritat que sembla més gran. Són més conscients de moltes coses, no? Oh, sí, és el que dius, és un privilegi tenir uns pares amb alguna discapacitat perquè ho entenguin ja des d'un principi. De ben petita li vaig dir, la mama no ho ve, i sí, jo jugo també ja pel terra. Uh-huh. Cuidar-la, pues, banyar-la costa més, no diré que no, però bueno, t'ajuda a algú. Però normalitzes això i no passa res, no? Perquè a vegades també les dones se'ns exigeix que ha d'haver un prototip de mare concret, no? I si surts d'aquell prototip resulta que ja ets una mala mare. Jo a la meva filla li dic, jo sóc la presidenta de les males mares, i em fem broma d'això, no? Perquè dic, bueno, pues, que amb 9 anys m'haguis de donar la mà tu a mi perquè hem de pujar un esgraó, on és el problema, no? Qui està dient que això és un problema, no? Potser tots aquests prejudicis amb els que hem de viure diàriament, no? O el fet de que ella en un cert moment pugui detectar la meva debilitat a nivell físic, pugui trontollar pues, la seguretat que ella busqui en el pilar d'una mare, no? I penso que això és absurd, són dues coses que són perfectament compatibles, no? Però no, ens costa veure-ho, no? Sembla que hi ha una sèrie de característiques... Ella, per sort, em diu, no, ja anem bé pel carrer. Home, a vegades li fa cosa quan van les amigues, però si no, cap problema.
com de bon petita ja ho sap, no, pot, i ho ha viscut. Pues sempre ja dita, pues igual sí que es veu una mica, clar, ostres, a la gent externa i tal, però quan vas creixent jo crec que ja ho veus, és que ho veus normal. Sí, per a mi és normal. I és normal. Com s'ha de veure, claro. Per a mi és normal. Vosaltres teniu infants al vostre entorn, ho dic perquè si teniu gent petita al vostre entorn, també ajuda, ells també veuen una normalitat. Sí, jo tinc un cosí que està, és discapacitat. Se li note perquè és discapacitat, té lo de los oídos, uh-huh, i li costa menjar. És un cosí meu i la té. Però segur que tu el veus com un igual. Com un igual. Clar. O sigui que... I segur que pues, d'altres nebots que puguis tindre... De moment. Ai, perdó, cosins que puguis tindre, segur que al pujar al costat d'en vell ja pugen amb aquesta normalitat, que és el que estàvem parlant. Sí, sí, perquè ho fa igual tot, el que passa que pues, menjar sol i això, pues, bueno, li costa una mica, però bueno, estem allí i ja està, l'ajudem i tal. O sigui, anar a la guarderia és un canvi, perquè pensàvem que no caminaria i camini sol. Veus? Clar. Ell sol. O sigui, espavilat, sí, és que vegades... ell, agafant-se ell amb una taula i ell sol. Veus que bé. És que a vegades pensem, sí, sí, que nosaltres ho hem d'anar fent tot quan no, hem de deixar fer. Hem de deixar fer. I penseu que s'ha de deixar fer i s'ha d'empoderar a les dones amb discapacitat. Sí, no, la... sí. Mm-hmm. Clar, depèn de dar-li normalitat a la situació de la mare. No, entén, però mentre va creixent, te va, no, però, igual te va preguntant, te va veient... Sembla que no entenc de petit, però entenc. Sí, no, però li vas introduint d'una certa manera. Ma cosina li va costar una mica, perquè pensava que no li... que això li costava perquè no sabia que li anava a vindre malament. Sí. No, sí, el pare sí que va tirar endavant, però ella... Això sí. Saps? Entonces, però... clar, això sobte, però després ja suposo que se va normalitzant. Però jo tinc un problema. Normal, sí. Normal és el que normalitzes. Correcte. No? Sí. Jo he tingut més problemes amb els meus pares que a mi mateix ma filla. Uh-huh. Jo ma filla no he cap problema. Ella ha crescut amb això, sí, i per ella és el més normal. És el meu país normal. I al col·le també hem parlat del tema i m'hi posa res. I a més a col·le, per sort, cada vegada fa més coses. També està més al dia. Bueno, avui en dia s'estan fent bastantes coses per la gent discapacitada i la veritat és que és d'agrair que vagin inculcant a la gent de dir que són persones normals, com tots. Bueno, jo estic encantada amb el teatre i també trobo una més, que no tinc cap problema. Ja sempre ho he dit i ho diré. A mi és que, no sé, sí que hi ha les limitacions perquè no es facin, però és que és com me trobo molt còmode. També tinc que dir que el profe està molt adaptat. El que he dit al principi, són persones amb habilitats diferents. És com jo vaig estar un temps, me vaig apuntar a una acadèmia de ball i jo soc com ells, igual. El que està dient, sí, la Laura. Sí, sí, i et veuen com un igual. Ballo igual i tinc la mateixa força com ell i com l'altre, saps? Sí. L'últim dia de la dona treballadora va ser brutal, el Dia Mundial de la Dona Treballadora, perquè hi va haver una allau de sortides a tot arreu. Estaven ben representades les dones amb discapacitat? Jo no vaig veure massa, eh? No, que sí, jo tampoc ho vaig veure massa. Ho dic perquè, clar, diríem que... Està bé que ho diguis en part perquè a vegades penso que a nivell d'organitzacions del teixit associatiu també ens hem de qüestionar-nos coses, no? I ser una mica crítics, no? Quan convé, perquè per exemple, el que ens passa a ASPI, no? Que presidència i vicepresidència som dos dones. No és habitual. O sigui, hi ha molta testosterona al tercer sector, també, no? I, bueno, i al final, amb una manifestació d'aquest nivell, no? Com el Dia Mundial, que sortien moltes organitzacions, amb el tercer sector, doncs, jo no vaig acabar de veure que les dones amb algun tipus de discapacitat sortíssim amb la mateixa força, no ho sé, eh? La sensació que em va donar, sense la... No ho sé, però...
però dins del tercer sector potser les dones amb discapacitat ens falta una mica d'empenteta. Però hauríem de fer un altre dia, per nosaltres. Em penso que també. No. O potser tenir més pes dintre de les organitzacions. Dia, no. o i parlar de la dona. No t'has de discriminar. No, discriminar no. Que això és el que a vegades passa. Que hi ha persones, en general, dones i homes amb discapacitat, que per una baixa estima, autoestima, perdó, doncs no fan el que... es degraden i es qüestionen inclús les seves capacitats, però la persona mateixa. Llavors, no fer un dia de la dona ens hauríem de fer sentir. És sí, dones tots al carrer. Sí. Totes. Sí. Potser sí, perquè a vegades no ens donem compte que fa falta més. O de les dificultats que tenim afegides. Exacte. No acostumem a les organitzacions on treballem o on formem part d'alguna manera, agrupar-nos no? com a dones i dir, ostres, som dones i tenim una discapacitat i les coses ens passen a nosaltres. No? Parlem-ho, no? I no ho fem, això. Si tant laboral, no laboral, tothom tenim els nostres problemes. Claro, de tots. Discapacitats i no discapacitats. Tothom té els seus problemes. Sí. Bueno, malgrat aquesta invisibilitat, a vegades s'estan fent moltes coses positives. Això és amb el que ens podem quedar, però sí, sobretot empoderar-nos. Les dones ens hem d'empoderar. I les dones amb discapacitat ho hem de fer amb més empeny. Li hem de posar més força. Només per dir-los a les persones que ens estan veient. Clar, vosaltres en teniu molta de força, però hi ha persones que potser ens estan veient que els hi falta. Llavors les hem d'animar. Les hem d'animar a que, o que es posin dins d'associacions, però que s'impliquin, que s'involucrin amb coses, perquè és la manera de subsistir, i involucrant-se i posant-se amb tots els mitjans és la manera de veure aquesta igualtat, mostrant-ho. Mostres. Moltíssimes gràcies a totes. Dones, dime. También te ayudan mucho. Sí. También te ayudan a quererte y a dejar al lado tu problema y ser una persona como otra. Per això et dic, el fet d'anar amb una associació o amb professionals que et puguin ajudar, clar, el pujat l'autoestima, I què més? Que hay gente que con tu mismo problema también te... Claro. O sea... Els mateixos de les associacions, ho sé també per el Centre de Rehabilitació de la Veu de Lleida, que va inclús a les clíniques a buscar a les persones operades per... Yo, la subvención, a mí, es lo que me ha animado, porque después de la operación te quedas sin hablar. Yo he ido a aprender a hablar. Claro, me imagino. Vamos. Els professionals fan un paper molt important. Sí. I és des de la seva associació, doncs, llavors els mateixos afectats van als hospitals a parlar amb la gent i a demostrar-los que... Això és de molta ajuda. Però no solo amb això, en qualsevol tipus de cosa, perquè l'autoestima de seguida té baixa. I si tens algú que t'està fent caminar o creixerà, va molt bé. Però per això, jo puedo no dejar que se te baje. No, tienes que continuar. Tienes que continuar, claro. A mí, cuando me dan el bajón, porque me veo que no puedo hablar, o con los nervios, me miro al espejo. Digo, no hay que seguir. Hay que seguir. Tengo que levantarme. Claro, pues claro que sí. Hay que seguir. No por mí. Y por ti. Y por ti también. Por ti también. Por la familia, que también te ve. Claro, todo influye, todo. Pero si tú no estás bien contigo misma, no puedes ayudar a los demás. Només escoltant-vos ja rebem lliçons. Moltíssimes gràcies per compartir aquesta tertúlia. Us espero una propera vegada. Pues, i a vosaltres, moltíssimes gràcies. Escolteu aquestes lliçons i sobretot empoderem-nos, que és molt important. I també és important recordar el nostre lema, perquè
Tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.